Empentes, cops i alguna contusió lleu. És el que s'han endut els estudiants universitaris que han sortit avui al carrer per protestar pel Pla Bolonya. La concentració ha començat pacíficament a la plaça Universitat i només hi ha hagut un punt d'enfrontament amb els Mossos d'Esquadra quan no els han deixat baixar per la Rambla. A la Via Laietana, al pas per la comissaria de policia, s'han llançat ous amb pintura i alguna paret ha rebut pintades. Els estudiants han rebut avui el suport dels conductors d'autobús que els han acompanyat fins al Pla de Palau, punt final de la marxa. Unes hores abans, a la Universitat Autònoma, piquets informatius han tancat simbòlicament l'accés a professors i estudiants, tot i que no hauria calgut. L'Autònoma ha registrat un alt seguiment de la vaga d'un 80%, perceptible a les aules i passadissos de totes les universitats. Només alguns bars han tingut una mica d'afluència, amb alumnes que hi han anat expressament per secundar la vaga. Los estudiantes que tengamos que trabajar, pues el plan de Bolonya nos impide el acceso a la universidad por temas de horarios, por temas económicos, y se está estableciendo realmente una universidad elitista. A Barcelona la Politècnica ha fet classe com qualsevol altre dia i també la Universitat Pompeu Fabra, on s'han fet les classes previstes. A la Universitat de Barcelona el seguiment ha estat desigual. A dret, farmàcia o química les aules eren plenes, mentre que geografia i història no s'hi veia a ningú. A Girona, Tarragona, Lleida i Vic la vaga ha tingut una incidència mínima.